Ara mateix tindrem a la Ruth González Boto, que farà la moderació d'aquesta segona taula de la invisibilitat a la sobreexposició, i us demano que pugeu a l'escenari la Marta Vergonyós, la Najat El Hajmi i la Sara Borrella. Si us plau, si podeu pujar i seure. Bé, hola, benvingudes a totes a aquesta segona taula d'avui, o, bueno, tercera. Gràcies per ser-hi i per resistir el moment de dissabte després de dinar. Moltes gràcies al Drac Màgic, a l'Observatori i a l'Espai de la Ciba i a totes les organitzadores de l'acte d'avui, de les jornades. Bé, en aquesta taula continuarem parlant de la representació de les dones als mitjans de comunicació i específicament també de com es representen els cossos de les dones als mitjans. Els mitjans de comunicació, així com altres produccions artístiques, culturals i audiovisuals, a vegades sembla que ens movem entre la invisibilitat o la sobreexposició. De tot això parlarem i també de quins són els cànons representats i també quines veritats no s'expliquen i per tant queden ocultes o invisibles. També dir en primer lloc que són molt interessants totes les reflexions que s'estan fent a les jornades, perquè ja assenyala l'Observatori que el sexisme continua persistint a les pràctiques comunicatives i, per tant, continua sent urgent reflexionar al voltant d'això, també de com es tracten les violències masclistes, que ja hem parlat a la taula anterior, als mitjans, i repensar quins són els reptes que encara tenim per davant. També us volia compartir algunes conclusions que han sortit respecte a aquest tema en totes aquestes activitats prèvies a les jornades que s'han fet als municipis. I bé, algunes de les preocupacions i conclusions, per exemple, es parlaven, les dones i la ciutadania parlava que sembla que si no ens masculinitzem no valem, és a dir, la masculinitat com a mesura del món en tots els àmbits de la societat són androcèntrics i els mitjans de comunicació també. Per ser respectades, per tenir autoritat o per ser escoltades, sentíem que ens hem de masculinitzar. També es parlava de la imposició del cànon de bellesa, des dels talons, les faldilles, els cabells, els cossos prims, i bé, totes coneixem titulars de dones polítiques o esportistes i d'altres professions que es parla més del seu aspecte físic en lloc de la tasca professional que desenvolupen. I relacionat amb això, la sexualització i hipersexualització dels cossos de les dones, que són presentades com a objecte de desig, moltes vegades continua sent així. I també un altre aspecte que s'ha parlat molt durant el dia d'avui, que és l'absència de les diversitats de les dones. Per exemple, on són les dones gitanes, on són les dones amb discapacitat, doncs tot això volia compartir. Bé, i ara passo a presentar... Jo soc Ruth González Boto, estic al Servei d'Igualtat de l'Ajuntament de Rubí i us presento a la Marta Vergonyós Cabratosa, que neix a Esclanyà, a l'Empordà, el 1975. És artista multidisciplinària. En la seva obra de caràcter relacional treballa sovint amb altres artistes i col·lectius al voltant d'una poètica i política de les dones, amb la voluntat d'investigar l'esquerda poètica que s'escola en allò més quotidià. De la seva filmografia destaca En rereguarda, documental de creació sobre dones que han viscut conflictes bèl·lics, i Comença amb tu, creat per un grup de dones que relaten com han superat la violència masclista a través de l'art.
Integra el seu treball artístic amb el que anomena la gestació cultural feminista per generar espais on treballar els feminismes des de l'àmbit de la creació. És impulsora des dels seus inicis del Centre de Cultura de Dones Francesca Bonmesson, ha dirigit la Bon en els darrers anys i actualment treballa en l'assaig cinematogràfic Blue Ins i amb el col·lectiu Mumu de dones artistes de l'Empordà, generant espais de confluència entre art i natura. També us presento a Najat El Hajmi, va néixer a Beni Sidel el 1979, és filla d'una família musulmana marroquina. Quan tenia 8 anys es va traslladar a Vic, ciutat on va créixer. Va cursar filologia àrab a la Universitat de Barcelona, ha fet de mediadora cultural a Vic i de tècnica d'acollida a Granollers. Va publicar el seu primer llibre el 2004, Jo també soc catalana. El 2008 va guanyar el Premi Ramon Llull amb L'últim patriarca. El 2011 va publicar La caçadora de cossos i el 2015 La filla estrangera, també premiada, i Mare de Melillet el 2018. A l'assaig Sempre hem parlat per nosaltres, del 2019, denuncia les múltiples trampes i formes de discriminació que pateixen les dones. La versió castellana de Dilluns ens estimaran, la seva nova novel·la, ha rebut el Premi Nadal. I per últim us presento a Sara Borrella, que és extremeña de naixement, catalana d'adopció i comunicadora audiovisual de formació. Fa comunicació en projectes de temàtica cultural, social i tecnològica amb una visió feminista, intercultural i interseccional. Forma part de la cooperativa Col·lèctic i col·labora amb el mitjà de comunicació La Directa i amb l'agència de comunicació feminista La Concèntrica. I bé, comencem a xerrar. Com hem dit, tenim 10 minuts cadascuna més o menys i després parlem entre totes i obrim el debat, si us sembla. Jo per ajudar a començar una miqueta, amb Marta, si us sembla, com a artista i creadora, doncs com creus que és aquesta representació de les dones i dels cossos a la creació artística i cultural? I hi ha visibilitat? Quina visibilitat? Bona tarda. Abans de tot volia donar les gràcies a Drac Màgic i a l'Observatori i felicitar-les perquè 20 anys són 20 anys de persistència ensenyant-nos a observar, són molts anys i elles ho han fet bé, estem aquí de celebració i a més sé que és una hora complicada, acabem de dinar, estem totes amb la sang a l'estómac i farem el que podrem per aixecar una mica aquí l'ànim de la taula, no? Vull dir que és una hora així delicada. Conscients d'això, vull dir que si alguna té ganes de tancar els ulls i escoltar-ho així com de lluny, com si fóssim un podcast, no ens ofendrem, no? Bueno, a mi no em sabrà greu, no em sabrà cap greu. Forma part d'això, de fer les coses d'una altra manera. Jo estava pensant en aquests 20 anys de l'Observatori i en relació a això, de representació dels cossos de les dones als mitjans, no tant als mitjans, el meu territori no és tant el dels mitjans, sinó el de l'àmbit de la creació, però també pensava que s'ha ressignificat bastant la noció de mitjà. Els mitjans, avui en dia, la noció de mitjà de comunicació està bastant expandida, tant pel tema de les xarxes socials com perquè també la cultura audiovisual s'ha fet molt més accessible per totes. Pensant en això i amb el que jo he après a partir del treball que han fet des de l'Observatori, pensava que d'una banda és molt interessant aquest aprendre a mirar, a observar, però també aprendre a deixar de mirar i a deixar d'observar. I és una de les coses que a mi m'agradaria aportar aquesta tarda, que té a veure amb... Penso que iniciatives com les de l'Observatori o les jornades d'avui ens ajuden a tenir aquesta mirada crítica, a saber detectar una vegada més aquesta escoptofília que deia, que va fer servir Laura Mulvey al seu assaig, el 75, i cito aquest llibre i aquest assaig perquè per mi és un referent, però penso que, tot i que sigui de l'àmbit de l'anàlisi més cinematogràfic, també ens serveix. Això que té a veure amb sentir plaer
cosificant a l'altre, convertint a l'altre en un objecte. És important parlar del plaer, per mi, a dia d'avui, perquè, d'una banda, ha estat i és molt important desenvolupar aquesta mirada crítica sobre com es construeixen aquestes imatges estereotipades dels nostres cossos, però també considero que és molt important i cada vegada més urgent, prioritari, també posar sobre la taula el plaer i el gaudi de les imatges, el com també disfrutem i com no volem renunciar a gaudir d'aquestes imatges, però volem imatges que ens representin, que representin els nostres cossos diversos, evidentment, però penso que és interessant, desplaçar-nos una mica d'aquesta mirada crítica constant, de la controvèrsia permanent i recuperar el gaudi, el plaer, el desig de mirar, d'observar, de veure imatges, però que realment quan les veiem ens produeixin una sensació satisfactòria. Clar, com que són 10 minuts, m'he fet uns apunts, perquè si no, m'aniria molt lluny. Sí, una mica, seguint el fil del tema del menjar, acabem de dinar, seguiria una mica el fil del tema del menjar i dels aliments, que penso que el plaer oral i el plaer visual a vegades estan molt i molt connectats. I dic això perquè tinc la sensació, a mi almenys em passa, que, no sé si us passa a vosaltres, que procuro evitar-ho al màxim, d'anar a les grans superfícies o als grans supermercats, però jo quan hi vaig, de cop ja no sé què vull. Quan entro allà, sento aquesta mena d'accés i inundació que fa que ja em maregi i ja no sàpiga ben bé què volia quan he entrat. I amb les imatges em passa una mica el mateix. Crec que ens deixen, aquest accés d'imatges ha aconseguit deixar-nos en un estat una mica així com enterbolinades, per dir-ho d'alguna manera. I arrel de tot això, aquests dies pensava gairebé, penso que les coses importants que he après al llarg d'aquests també 20 anys de l'Observatori, les he après molt també de les converses de dones sàvies que heu escoltat aquest matí, com la Beatriu Macià, com moltes altres. I en una conversa amb la Bea, un dia ella em parlava de que si bé era interessant i havia estat molt necessari que el tema de les violències masclistes i la problemàtica de les violències es parlés i aparegués als mitjans en accés, també aquest accés generava aquest perill de normalitzar aquestes violències. Suposo que ella al matí us en deu haver parlat, però penso que l'accés genera, al final el que acaba generant és aquesta dinàmica com de cancel·lació de la capacitat de veure i deixes de veure i deixes de tenir capacitat de veure què estàs veient. Penso que amb les representacions dels cossos, dels nostres cossos, passa una mica això. Hi ha un excés de representacions que arriba un moment on ja estem empatxades. Seguint també penso, no fa massa, que vam assistir una vegada més a aquesta perversitat dels mitjans, amb tota la situació a Afganistan, una vegada més, reiteradament, les dones afganes apareixent i servint com a dispositiu opac, com a pantalla, per una vegada més no assenyalar i no fer aquest gir epistemològic que digui què està passant allà, qui són els agressors, qui són els que estan generant tota aquesta situació, i no només això, sinó una vegada més assentant uns prejudicis greus sobre la mirada que tenim sobre les dones afganes. Us parlava del tema de l'empatx. En una altra conversa amb la Marta Selva, recordo que ella parlava en una taula rodona amb Susan Meiselas, ella parlava de la necessitat de posar-nos una mica a dieta audiovisual. I pensava aquests dies, potser hauríem de passar de la dieta al dejuni, el dejuni radical d'estar uns quants dies sense consumir imatges que sentim que no ens nutreixen i que no ens alimenten. I aquest dejuni, en períodes determinats, una mica per trobar aquesta pausa i aquesta mirada calmada que és capaç de tornar-se a enamorar de les imatges i de tornar a veure
coses que ens representen i que ens fan sentir que allò que veiem té alguna cosa a veure amb nosaltres. En aquest sentit, posaria sobre la taula tres coses. Una seria aquest dejuni imprescindible de deixar de veure tanta imatge, deixar de consumir tanta imatge per poder retornar a una imatge serena, penso que és important, i en relació als cossos especialment, i a la representació dels cossos especialment. O sigui, deixar en pau els cossos de les dones una estona. I després, una cosa que és interessant, penso també, és buscar estratègies de cancel·lació d'aquesta escoptofília de la que parlava al principi, aquest síndrome de sentir plaer convertint l'altre en objecte i com es pot cancel·lar. Jo recordo una escena mítica de la pel·lícula de Jeanne Dielman, de Chantal Akerman, que és el moment en què ell està rebussant un tros de carn. I aquell plano és un plano fixe, que dura molta estona. Què passa? El quotidià i el dia a dia i la vida travessa aquell moment, travessa aquella escena i fa, en la meva opinió, i així és, el cinema de Chantal Akerman, el que fa és impossibilita que tu aquella subjecte, aquella dona, aquella protagonista, la puguis col·locar en un lloc, la puguis objectivar. És un subjecte que està rebussant uns trossos de carn. I dic això perquè és interessant, una possibilitat és deixar de consumir tanta imatge, l'altra és estratègies que des de les cinètiques feministes crec que se n'han fet moltes i crec que les diferents professionals que estan als mitjans de comunicació també ho aconsegueixen, des de dins cancel·lar certes dinàmiques, des de dins deixar de tirar de veta de certs estereotips i fer les coses d'una altra manera. Cancel·lar aquesta dinàmica de la mirada que transforma l'altre en objecte. Això seria una altra proposta que posaria sobre la taula. I penso també que un altre element important és, per mi, tenir la capacitat de... Crec que les imatges que en aquests moments són profundament radicals i interpel·ladores són aquelles on les dones sentim plaer, sentim alegria i ens ho estem passant bé. Penso que aquesta és una altra cosa a posar sobre la taula, o sigui, volem també gaudir d'imatges de cossos alegres. Estic convençuda que en aquest relat que ens feien de les dones afganes, estic convençuda que hi ha dones afganes que tenen moments i situacions alegres i d'autoorganització. Tenir clar que això hi és, i per què aquesta necessitat d'opacar l'alegria i el plaer i la capacitat de gaudir. En aquest sentit, una mica el que penso que és interessant és, i per acabar ja, en aquesta proposta d'aquestes com tres formes, de deixar de veure imatges, intentar cancel·lar aquelles que converteixen l'altre en objecte, perquè aquí hi ha un pacte espectatorial del que som còmplices, és a dir, quan una està mirant, si posant l'exemple de les dones afganes, però quan estàs mirant aquelles imatges tu formes part d'aquest pacte. Com desactivar aquest pacte, com no ser-ne còmplice, és una altra cosa que penso que és interessant posar sobre la taula. I el tema d'atrevir-se com a creadores d'imatges, en aquest cas, a crear imatges que tinguin a veure amb aquests moments de plaer i de gaudi. Explicar-vos per acabar una de les últimes peces que he fet justament amb el col·lectiu Mumu de dones artistes de l'Empordà. És una peça on de cop ens vam atrevir, la Rosa Pou ens va explicar que amb les dones de la seva família, quan acabaven de dinar, es feien xioles, en diuen elles, que vol dir que s'acariciaven les unes a les altres i això era un moment relacional, era un moment de satisfacció. Ens va explicar això, en aquell moment estàvem fent una peça que volia ser una concatenació, la peça es diu Rosari,
M'hagués agradat passar-vos un trosset, però no ha pogut ser. Si la voleu veure, està al Vimeo. I és una concatenació de seqüències, d'imatges que nosaltres vam compartir, que ens generaven plaer visual, però no només plaer visual, sinó un plaer visual que entra al cos i que et deixa el cos en un estat de satisfacció interessant. La Rosa ens va explicar això, vam fer una escena, una seqüència, on érem nosaltres tres, que senzillament estàvem juntes, estirades, i ens acariciàvem les unes a les altres. És molt curiós com aquesta imatge, que semblaria podria semblar un gest que no té una càrrega excessivament política, doncs us he de dir que s'ha convertit en una seqüència i en una escena altament política, perquè no només estem mostrant cossos de dones gaudint entre nosaltres, sinó que hi ha una reapropiació de l'erotització entesa des d'un lloc que té a veure amb un espai relacional amorós, de confiança, de ganes d'estar bé, de ganes de gaudir i això, dir-vos que en aquest sentit l'atrevir-se a desplaçar-se d'aquest lloc, de la queixa o de les imatges que potser no ens satisfan, i passar a la satisfacció i intentar generar imatges que, al contrari, que ens generin, ens deixin una sensació agradable i gustosa, doncs crec que és un desplaçament que val molt la pena en la nostra experiència. Per acabar, us llegiré un petit fragment d'un llibre que us recomano profundament, que a més el divendres 29 presentem a la Bonne Maison, al Centre de Cultura de Dones Francesca Bonne Maison. El llibre es diu El placer femenino es clitórico, és de la Maria Milagros Rivera Garretas, i una mica a mi em serveix potser per traslladar al terreny de la creació de les imatges per parlar de fins a quin punt, si posem al centre el nostre plaer i el plaer de les dones, podríem estar parlant d'una generació d'imatges o de representacions o d'un territori, d'una cinètica, una semiòtica clitòrica, si voleu, en podríem dir així. Us llegeixo aquest fragment i amb això acabo. El autorretrato mirándose al espejo es en nuestra historia un referente clitórico de la práctica artística femenina, libre del pensamiento, libre de la violencia hermenéutica, una práctica artística y política nunca olvidada. Ella, porque así lo quiere y le apetece, se mira y se ve y se pinta. Esta es su representación como artista impredecible, no penetrable por la violencia hermenéutica. Mirándose al espejo, ella concibe conceptos vírgenes y originales, conceptos sin falo. I amb això acabaria la meva intervenció. Gràcies, Marta. A vosaltres. Nayat, seguim amb tu. Continuem reproduint arquetips patriarcals. Ens podries parlar una mica quins estereotips o estigmatitzacions hi ha a les narratives i sobretot també quins nous imaginaris podríem... Sí, hem de crear. Bé, bona tarda a tothom. Moltíssimes gràcies per convidar-me a tornar a la CIVA. Sempre és un plaer, gràcies a tot l'equip de l'Observatori i a l'equip de la CIVA també. Quan parlem de mitjans, és veritat que parlem d'imatges i parlem del món audiovisual, que té un impacte molt important sobre les nostres vides i a més són potser les formes que tenen més impacte perquè tenen més difusió i penetració en el que ens arriba a tots. No hi ha res gairebé més difós que el món audiovisual, però no és per desil·lusionar-te una mica, però si vas a parar a l'anàlisi del que són les representacions en el món escrit,
jo et puc dir que també hi ha molta feina a fer per, d'alguna manera, rescatar aquestes representacions. I, de fet, és una de les feines que tenim per fer les dones, que jo, quan vaig començar a escriure i vaig començar a crear, em pensava que era una feina que estava feta. Evidentment, quan ets jove no tens consciència de les coses que més endavant et perjudicaran molt, però la qüestió és que quan parlem de representació parlem de creació d'imaginari, per tant, de com ens pensem a nosaltres mateixos, tant com a societat com a nivell individual. I això té un impacte enorme en la vida de qualsevol persona. Jo crec que hi ha una idea bàsica, principal, que hauríem de començar a combatre de manera ferotge amb totes les eines que tinguem a mà, que és, per començar, el fet que estiguem parlant de cossos, del cos. Les persones no estem separats entre una entitat material, que és el cos, i una altra entitat, que com en diem de l'altra entitat? Com en voleu dir? Si som cossos, si tenim cos, l'altra cosa que hi ha, què és? Ànima? No, fa molt de temps que hem dit que aquesta divisió entre ànima i cos era una idea molt judeocristiana, molt patriarcal, i per tant la vam impugnar fa bastant de temps i hem decidit que no som... hem decidit, jo pensava que havíem decidit tots, després he vist que no, però que no estem separats. O sigui, jo el que em passa a nivell emocional, a nivell afectiu, a nivell de pensament, té conseqüències directes en el meu cos i el meu cos al revés, m'afecta, i per tant no estic dissociada. Hem de lluitar amb totes les eines contra aquesta dissociació, perquè crec que la base primera de tots els problemes que tenim ara mateix les dones en relació amb els nostres cossos és que haguem acceptat aquesta divisió, que és una divisió que està establerta per tothom, no només per les dones, però que en el nostre cas té unes conseqüències devastadores. Té unes conseqüències devastadores perquè si tu ets cos, doncs un cos es pot modelar, es pot sotmetre, es pot manipular, es pot modificar, es pot fer qualsevol cosa amb un cos, perquè és un objecte, no és una persona. Per tant, deixem de parlar de cossos. Ho sento perquè la taula em sembla que era de cossos, no? Gràcies. No és una esmena a la taula, sinó una esmena a tota la cultura en la que estem posades, que us ho dic com a persona que ha trigat molts anys a intentar entendre exactament d'on venia aquest malestar que jo sentia i que hem sentit tantíssimes dones i que té a veure precisament amb això, amb el moment en què deixem de ser persones per convertir-nos en cossos. Això ho explica molt bé una feminista que té algunes idees amb les que jo no estic d'acord, però d'altres amb les que estic molt d'acord, que és la Silvia Federici, en el seu llibre sobre la caça de bruixes, Calibán i la bruja, on explica el moment del començament de la revolució industrial en la qual comença també la mecanització del cos. És a dir, ja no escoltem els nostres cossos, ja no ens comportem i treballem en funció dels nostres propis cicles, de la nostra pròpia biologia, sinó que sotmetem el cos de manera que li puguem treure el màxim rendiment possible. I allà van començar tots els nostres problemes, encara que en aquell moment hi havia tants altres per a les dones que treballaven en la indústria que potser encara no en van ser conscients. Però és aquí on va començar tot i això ens ha dut al panorama actual. I el panorama actual és que les representacions que tenim de les dones són unes representacions, evidentment, cosificadores en el terreny de la sexualitat i en el terreny de quins cossos hem de tenir, en quins motlles ens hem d'encabir, perquè la idea és aquesta, o sigui, hi ha un motlle que és el de la correcció, que és el que està bé, que és el com cal, i en aquest motlle ens hem d'encabir totes. I hem interioritzat, a través de l'educació que hem rebut, sigui des de dins de casa, sigui a través dels mitjans de gran impacte, hem interioritzat que podem fer que el nostre cos esdevingui allò que està establert en aquest motlle que ens difonen a través dels diferents mitjans. És a dir, jo em puc canviar, em puc treure d'aquí, em puc posar d'allà... És que m'ha vingut una idea,
una anècdota molt interessant d'un llibre que vaig llegir que no té res a veure amb tot això, però jo llegeixo coses que no té res a veure amb res, i era un llibre sobre el greix dels cossos. I en aquest llibre explicaven que el greix es comporta com un òrgan, que si tu sotmets a un procediment una part del teu cos per treure el greix, que això pot tenir unes conseqüències que no se sap perquè és un òrgan sencer, no és que sigui un trosset que tinguis aquí. I llavors explicaven el cas d'una dona que s'havia fet una liposucció i llavors, clar, el greix s'havia reorganitzat i es veu que se li havia distribuït cap als pits. Però que es veu que el cos és això, no és que estigui allà per anar-lo esmicolant i anar-lo modificant. I realment estem en un moment en què jo crec que aquesta cultura està tenint conseqüències devastadores sobre totes les dones, però sobretot sobre les dones més joves i sobre nenes cada cop més joves. Crec, de fet, que estem totes surant sobre un magma de malestar, un malestar del qual no parlem mai, que és el magma relacionat amb els problemes amb el menjar i amb l'alimentació i amb la imatge que tenim de nosaltres mateixes. No és només una qüestió de pressió externa, però que aquesta pressió externa per encaixar dintre d'aquests models resulta que entronca amb un malestar interior que ve donat precisament pel lloc que nosaltres ocupem a dintre de la societat. És a dir, no és només una pura qüestió estètica, sinó que el fet que realment les dones acabem interioritzant aquesta alienació, perquè és una autèntica alienació, aquesta idea que jo haig de sotmetre el meu propi cos i maltractar-lo, perquè al final moltes vegades és maltractar-lo. Crec que si això passa és perquè ja partim d'una situació en la qual, com a dones, sentim que d'alguna manera no tenim dret a ser simples éssers humans. Aquesta falta aquesta sensació de no ser prou persones, que també ve donada pel lloc que ens ha d'ocupar, perquè encara que no el vulguem veure o que no en siguem conscients, doncs hi és. Això entronca amb una societat i unes normes socials que directament van a intentar que dediquem molt de temps a aquesta qüestió, la qual cosa ens ha de fer pensar, mentre nosaltres ens dediquem a fer dieta, exercici, a preocupar-nos de totes aquestes coses, què estan fent els homes i com els hi està anant amb els seus diferents àmbits professionals, personals, etc. Ja us dic jo que els hi surt molt més a compte no estar dedicant-se a totes aquestes coses. I després, una mica enllaçant amb la teva idea del plaer, com tot aquest malestar i tota aquesta alienació en realitat el que estan fent és expropiant-nos a nosaltres mateixos, expropiant-nos dels nostres propis cossos, com si realment fos una cosa que pertany a altres i no pas a nosaltres. I a més ens aboca a una situació de desconcert, desorientació i de no saber exactament en què consisteix una cosa tan important com és el desig. Perquè tot això el que fa al final és enterbolir, distorsionar i a través de la cultura que estem rebent el nostre propi desig com a dones. Jo crec que us ho dic des de la vessant, diguéssim, de les representacions de la literatura, però jo encara estic esperant que representi el desig de les dones tal com és i no tal com els altres l'han imaginat, perquè estem a les beceroles i estem en un procés de desmuntar primer com ens han representat i després poder intentar representar nosaltres mateixos tant la nostra sexualitat com el nostre desig, com el nostre plaer, com els nostres cossos. Però primer de tot ens hem de... No sé quin és el terme contrari a la dissociació, però hem de revertir aquest procés de dissociació, tornar-nos a trobar i tornar a ser senceres. És que
Sí, ja m'he passat. És que són molts temes, però... Bé, jo crec que hem de lluitar contra aquesta idea, la divisió entre cos i l'altre que no sabem què és, perquè som persones, no som cossos. Gràcies. Gràcies. Gràcies, Nayat. Sara, quina és la teva visió? Què coses es visibilitzen? Quines invisibilitats hi ha? Hem evolucionat en positiu o no? Cap a on hem d'anar? Primer de tot, moltes gràcies per convidar-me a l'Observatori. Gràcies per aquests 20 anys. Jo, com a dona igual una mica més jove i que he tingut la sort de comptar amb aquesta eina per saber que som moltes, que som moltes fent molta feina, que tenim referents, i a mi personalment m'ha servit molt, així que gràcies. I enllaçant una mica amb això, crec que hi ha una cosa que a mi em preocupa una mica i és que als mitjans de comunicació se'ns presenta les dones com una massa molt homogènia, vull dir, una massa homogènia i poc diversa, tot i que s'ha fet molta feina, crec que això és una cosa que encara és un repte que hem de trencar. I aquesta massa homogènia també moltes vegades silenciada i menystinguda per aquests mecanismes de dominació patriarcal que menystenen també els nostres desitjos, els nostres plaers, com comentaven les companyes. Crec que en el fons té a veure amb que no tenim prou presència als mitjans, ni com a subjectes de les notícies, ni tampoc com a opinadores ni expertes. Pel que fa a aquesta feina de no ser opinadores ni expertes, encara ens queda molta feina a fer, i que el col·lectiu On són les dones, que per quart any consecutiu va realitzar un recompte especial d'opinadores en mitjans de comunicació amb motiu del 8 de març, crec que és molt important aquest recompte que fan perquè elles documenten les presències, les absències d'aquests espais d'opinió en les setmanes anteriors al 8 de març, a la quinzena de l'1 al 14, i que fins i tot amb el 8 de març, quan és el moment en què més presència tenim per aquest també purple washing o rentat d'imatge lila que ens fan els mitjans, les dades són també molt tristes. Per donar algunes, en els diaris en paper, els anàlisis eren tots de titularitat privada, les opinions firmades per dones representaven el 31% del total, tot i que just el 8 de març pujaven al 36%, vull dir que bastant desolador. Als mitjans de comunicació digital les opinions van suposar el 41% del total, però això només amb el 8 de març, i després van baixar a un 27%, que també ho comentava la Natja, amb tot el tema més de la part de la literatura i de la part dels mitjans escrits, que encara queda molta cosa. A les tertúlies radiofòniques és veritat que trobem una mica aquest efecte 8 de març, que el percentatge augmentava a un 42% i justament el 8 de març a un 60%, vull dir, aquí no... ens cridaven més per participar en els programes, i a les tertúlies televisives es mantenien registres del 43% i el mateix 8 de març al 78%. Vull dir, per mi, en resum, la magnitud de la tragèdia es manté molt als mitjans de comunicació digitals i tant digitals com escrits. I que una mica és aquesta diversitat que brilla per la seva absència. També una altra cosa a apuntar molt important, em sembla, que les aparicions de persones en condició de racialització en aquesta quinzena de l'1 al 14 de març van ser 3 aparicions, vull dir, molt heavy, i també una altra cosa que és molt important relacionat amb això, aquest racisme mediàtic i aquest racisme institucional que perpetua i que està legitimant l'exclusió de les persones no blanques de l'esfera pública. No només impera també la blanquitud, sinó que també en aquesta quinzena els mitjans de comunicació catalans no van donar veu a cap persona trans, no hi ha hagut cap aparició de persona tampoc d'una dona de menys de 25 anys. Vull dir que això, com a opinadores expertes, els mitjans de comunicació no ens representen, es tracten de manera parcial, de manera esbiaixada. I després està tot el tema de les dones com a subjectes, dels mitjans, que seguim perpetuant aquests estereotips discriminatoris.
pel que fa al contingut, produïm molt contingut sexista, vull dir, aquests acudits que es fan a costa de les dones, aquest menyspreu, aquesta trivialització també dels nostres desitjos, dels nostres plaers i les nostres necessitats. I també aquesta representació dels nostres cossos, en càrrec de... també relacionat amb aquesta homogeneïtzació, vull dir que els programes que són com de dones, en plan, els programes de dones, aquest canvis d'imatge, les pàgines de safarets d'internet, de persones famoses, vull dir, se'ns vol tractar com això, com una massa totalment homogènia. I a nivell també LGTBI, el fet de donar visibilitat a aquestes persones, quan només es vol fer d'una manera sensacionalista, vull dir que, no sé, hi ha una bretxa de gènere molt important pel que fa a la representació de les dones als mitjans. I per mi, vinculat una mica a aquest repte de no homogeneïtzar, hi ha una frase que m'agrada molt de la Eva Longares, que ella està a l'organització de Lesbicat, que diu que se'ns vol construir però no se'ns vol deixar construir. Vull dir que la visibilitat que necessitem per mi passa per mostrar més experiències, per mostrar més referents, per parlar de maternitats, per parlar de maternatges diferents, per trencar també amb aquesta idea de la superwoman, de la dona professional alhora que mala perfecta, el nostre rol dins i fora de casa, per mostrar també sexualitats diferents, relacions amoroses i sexuals diverses, tot el tema que ha comentat la Marta i també la Natja, de l'erotisme, la intimitat, la reproducció, l'orientació sexual, el plaer. Vull dir que ens trobem amb moltes representacions mainstreams que estan centrades en l'amor i la sexualitat d'una manera molt esbiaixada, i això és molt important de trencar. I també el tema d'ocupar més espais digitals, de lluitar contra els discursos d'odi per qüestions de gènere, perquè el sistema de consum crea identitats col·lectives que afavoreixen que estem connectats a través de determinats valors i interessos, però és molt important com també incidir aquí. I sobretot també mostrar altres tipus de narratives feministes i altres temàtiques. I amb això acabo. Gràcies. Gràcies, Sara. Bé, obrim el torn de paraules i el debat. Deixa'm dir una coseta de res. I tant. Respecte de les dades que a vegades es donen sobre la presència de les dones als mitjans, crec que hem d'anar una mica alerta, perquè no és una qüestió només de ser dones o no ser dones, és també quin és el contingut del que s'està escrivint. Vull dir, la Cayetana Álvarez de Toledo, per exemple, és columnista, la pots considerar dintre de la... La pots... Vull dir, és dona, o sigui, no... Però després hi ha una altra tendència que per mi resulta molt incòmoda i molt preocupant. Ho dic perquè m'he sentit interpel·lar directament pel tema on són les dones, perquè aquestes 3 dones en condició de racialització crec que una d'elles era jo. Perquè, clar, el feminisme no ha sigut mai un moviment identitari, no ha sigut mai un moviment de reivindicació de la identitat de les dones, ha sigut un moviment de reivindicació de la igualtat, la llibertat i la justícia per les dones. Llavors, no té res a veure amb si una dona té una identitat o una altra, té a veure amb que defensi aquesta justícia, aquesta igualtat i aquesta llibertat per les dones. Ho dic perquè en un àmbit que jo conec molt bé, que és el de la representació de les dones d'origen musulmà, ens hem trobat en els últims temps com aquesta representació de la dona musulmana en els mitjans de comunicació es feia a través d'aquelles representants que defensaven la discriminació de la dona musulmana per part de la seva religió i dels homes musulmans. Per tant, a mi com a dona no em representa una dona que, per exemple, em defensi l'ús del mocador perquè així es visibilitza la seva condició de racialització. Perquè el mocador no és cap cosa amb la que naixem posada i no venim al món amb el mocador posat. I les dones afganes tampoc venen amb el burca posat i quan aquest estiu fèiem tot, vull dir, ocupaven tantes pàgines,
és veritat que hi va haver molt d'oportunisme de gent que no li interessen ni li importen les condicions de les que viuen les dones musulmanes aquí, i després resulta que Afganistan, oi, que les dones afganes i tothom solidaritzant-se amb les afganes d'una manera absolutament oportunista, quan al Raval tens noies i nenes que les estan casant i no dius absolutament res. Això és una hipocresia que és insuportable. Però, a part d'això, és que eren les dones afganes les que estaven demanant socors. És que teníem dones plorant als mitjans dient que amb el retorn dels talibans se'ns hauran acabat tots els drets que hem conquerit en els últims 20 anys. I està passant. O sigui, les dones afganeses a dia d'avui no poden anar a la universitat. Ja les han tret de la universitat, tant com a estudiants com a professores. Per tant, és una regressió en tota regla i això és un fet que a nivell de notícia ha d'aparèixer per tot arreu i, de fet, a mi el que m'estranya és que ja hagi deixat de sortir als mitjans, perquè ha sigut una moda i ja està. Però no és una visió estereotipada, és la realitat. És que és la realitat que estan vivint les dones. I ens ho diuen elles, no ho diem nosaltres. Però que a l'hora de fer aquesta representació de la racialització, dels cossos racialitzats, del no sé què, doncs moltes vegades estem incorporant més la discriminació que no pas la igualtat. Llavors, a mi no em serveix aquesta... No és perquè m'ho has posat... O sigui, no és una cosa... Vull dir, estan molt d'acord en que hi ha d'haver representació, hi ha d'haver diversitat, perquè el lloc des d'on ens mirem les coses és molt diferent, cadascuna de nosaltres. Però jo, per exemple, em nego, i ho dic públicament, a ser etiquetada com a dona racialitzada. Jo no sóc una dona racialitzada perquè no existeixen les races. Les races no existeixen. Sí. I estem entrant en una dinàmica racista, perquè la majoria de les coses que a mi m'han passat com a dona us han passat a moltes de vosaltres. Hi ha coses que a vosaltres no us han passat, però potser els hi han passat a les vostres àvies o les vostres mares o les vostres besàvies. Per tant, tenim molt més en comú com a dones que no pas com a pertanyents a diferents col·lectius. I jo ho sento molt, però jo em sento molt exclosa quan de cop i volta, després de portar anys i anys llegint, escrivint i pensant la qüestió del cos, l'anorèxia, la bulímia, la sexualitat, aquí, vull dir, perquè jo no he viscut en un altre lloc, incorporant-hi a més, tots aquells elements que formen part del meu origen, perquè no puc desatendre cap d'aquestes coses, a mi em fa sentir molt exclosa que de cop i volta se'm digui que estic dintre de les tres racialitzades, dintre d'aquest còmput de dones. Jo sóc tan dona com vosaltres, o sigui, bueno, ara és un... I em sembla més que perdrem molta força si ens deixem dividir d'aquesta manera, perquè jo us ho dic, que els primers que se'ls va ocórrer de dividir a les dones van ser els fonamentalistes islamistes, van ser els primers que quan van veure com les dones musulmanes reivindicaven la igualtat, els hi van dir no, aquesta igualtat no és per vosaltres, perquè aquesta igualtat és de la dona blanca occidental privilegiada que us domina. Per tant, vosaltres busqueu-vos un altre feminisme, i aquest altre feminisme ha de passar per sotmetre'ns precisament a les normes patriarcals que ells ens proposen. Llavors, si una dona escriu de manera patriarcal, a mi m'és igual que hi hagi moltes dones. O sigui, el que hem d'aconseguir és que transformar els mitjans amb una mirada més feminista, no simplement en què hi hagi dones. Esperem que si hi ha més dones, esperem que serà més feminista, però no donem per fet que això serà així. Mira, hi ha, sisplau, una companya que vol parlar. Espera, tenim micro. ¿Tienes més aigua? Es que se me acaba el aigua. Sí. Tinc una set. Ay, sí. Me estaba poniendo nerviosa porque Gracias. como la Naya explica tantas cosas. A veure, lo primer, Gracias. dir que hoy estoy pasando un día muy bonito entre mujeres. Y hablando de mujeres, en que sean temas un poquito serios, complicados, pero aquí estamos para resolverlo o intentar resolverlo. Lo segundo, voy a hacer una comparación un poquito odiosa, pero la voy a hacer. Hace 80 años, en Alemania, Hitler quiso que todos ellos fueran un poco rubitos y con ojos claros.
y ahora llevamos ya casi 30, no llevamos 3 ni 4, que queremos que todas las mujeres, como estáis hablando del cuerpo, seamos así, con buenas tetas, con buenos pechos y perfectas, y no lo somos. Si no tenemos armas, tenemos ese aura, o como se llame, que es el encanto de la mujer. Pero chicas, si en las revistas, si en el cine, si en la televisión nos dicen a todas, así tenéis que ser, pues nos encontramos que tanto las mayores como las jóvenes queremos ser perfectas. A ver cómo eliminamos un poquito esto, porque yo ya he llegado a los 70, pero también he tenido mis problemas. Así que solamente quería decir eso. No os puedo hacer alguna pregunta, pero para que reflexionemos todas sobre esto, que yo creo que reflexionamos. Qui més? Hi ha alguna paraula? Anime... Mentre aneu digerint i acabant de pensar si jo volia matisar alguna coseta de les que deia la Najat amb tanta vehemència, que m'agrada molt, aquesta vehemència. És que és passió, no és... Passió i vehemència. Bueno, passió. Quan parlaves en aquest intent de definir què era i què no era el feminisme, si era un moviment identitari o no, a mi crec que una de les grans meravelles dels feminismes, ja parlant en plural, és que la Fina Virulés ho explica molt bé, diu és una revolució sense model. I crec que aquest és el repte, una mica, o sigui, és una revolució que no té un model concret i que cada una de nosaltres estem fent que sigui el que és, no? I la teva noció d'igualtat probablement és diferent de la meva, no? Home, la discriminació no és cap noció d'igualtat, vull dir, la meva noció... Jo quan estava matisant tot això és perquè el que estava intentant alertar era sobre el fet que de vegades ens venen com a noció d'igualtat el que és en realitat discriminació. Llavors, totes sabem el que és discriminació. Si que jo m'hagi de tapar i el meu germà no, jo no sé amb quina noció d'igualtat es pot defensar, amb quina noció diferent d'igualtat es pot defensar això. No, jo aquí no hi he entrat. Estava plantejant en aquest intent que, crec que una de les potencialitats dels feminismes i del moviment feminista, el moviment de dones, ha estat justament no deixar-se ser una cosa i no ser l'altra i no entrar en una definició concreta i dir què és i què no és discriminació. Crec que és interessant en un moment on tot són definicions estanques, i tu parlaves abans d'aquesta tentació per la categoria i l'identitat i la dinàmica i la política identitària en la que estem entrant contínuament, de taula rodona, hi ha d'haver tal, que a vegades és molt perversa. Crec que és molt interessant mantenir-nos en aquest lloc on tenir clar que penso que els feminismes, una de les seves meravelles és que no s'han plantejat com un moviment estanc, definit, on una s'hi inscriu si té uns requisits. No, però hi ha coses en les que crec que... Vull dir, si no podem definir el que és la discriminació... La discriminació, sí. Però això sí que ho tenim clar, no? Vull dir, això no ens separa ni fa que tinguem objectius diferents. O sigui, la discriminació sabem totes quina és, però és que estem en un moment en què de vegades la discriminació se'ns veu com a igualtat. Llavors, aquest és el perill que jo veig en el moment actual. O sigui, jo crec que el feminisme sí que ha establert coses molt definides, o sigui, sí que ha definit molt bé el que és, quin és el malestar de les dones. De fet, una de les coses que ens ha permès el feminisme és posar nom al que ens passava i que no sabíem molt bé què era. Ens ha explicat que el nostre patiment venia del fet d'estar supeditades a un ordre molt concret. Això jo crec que podem dir-ne feminisme o feminismes, però no crec que es pugui posar en dubte des de cap perspectiva, almenys perspectiva feminista. Si de cop i volta resulta que
no tenir dret a vot o no tenir control sobre la nostra reproducció o no tenir llibertat sexual o no tenir llibertat de fer amb les nostres vides el que vulguem, es pot acceptar d'alguna manera. Llavors, jo el que dic és que això no pot ser considerat feminisme perquè és un oxímoron, no hi ha feminisme masclista, no? Jo crec que encara no s'ha inventat, i n'hi ha que ho volen, que l'estan intentant inventar, però no traguem. El no model, Najat, no és la indefinició. Parlava que no hi ha un model estanc, no vol dir que no hi hagi definicions, n'hi ha de claríssimes, i jo crec que moltes de nosaltres ens hem pogut travessar moltíssimes coses, violències, discriminacions, moltíssimes situacions, gràcies a aquests enunciats que són claríssims i són amb llums de neó i venen dels feminismes. Sí. El que intentava dir-te és que penso que també és interessant saber mantenir-nos en aquest lloc de no buscar la tentació d'una definició d'una categoria concreta de què és i què no és el feminisme, perquè aquí és on a vegades, és un repte. Llavors, si no sabem què és el feminisme, com som feministes? És que estem obrint un altre debat enorme. Gràcies, perdó. Gràcies, perdona, però... Si us sembla, hi ha alguna paraula que vulguem compartir? Gràcies, esteu obrint un altre pedazo de debat superinteressant i important. Però ho deixem aquí, a aquesta taula, i moltes gràcies.